Placa ni res, no? La placa. La sèrie? No, la llarga. Ah, portes placa també? Sí. Pues mira, encara, nen. Canvi de pilot. A parrilla. Marc Corta. El Cesc. Atenció, que sembla que estan preparats. I sortida. Uau, s'ha caigut, no serà ell, no? Cap allà, temporal. Olor als pets, Bueno, encara té marge. Hòstia, com s'obren els altres, mira que bo. Mira que mirar enrere, no... Bon, tot, Ja està... Tira ni aigua. És el primer que va a l'Ando. Salten tot. Toma.
Vinga, Cesc. El Cesc, crec. Però arrencaran, arrencaran. Sí. No ho sé. Ja s'ha liat. Segueix el primer, no? Molt matxos, però no és veritat, no heu sigut tots molt matxos. Hi havia una que ha quedat tercera, la Sandra Champelier. Jo sé que estava a punt de no fer la tercera màquina, però com que ha sortit la Sandra, us he obligat a sortir. Segon classificat, Marc Horta. Guanyador, Denis Monitor Municuí.